havia una vegada per allà per l'Orient un sultà molt poderós. Tenia un gran palau, soldats i molt d'or. El que més agradava era el formatge. Tenia les habitacions plenes de formatge. En aquella oloreta van vindre ratolins. Desde el papá. Oh, quina meravella! Força vaquesazo, qui bo! Formatge de tepas, formatge de tetilla, elegir la nostra vida. Consellers, feu fora d'ací tota esta colla de ratolins. Els consellers desesperats es van passar tot el dia i tota la nit. Pensa que pensaràs fins que van trobar la solució. Ja ho sé, omplirem el palau de gats. Hola. Sí, així s'està molt bé. Podem menjar i dormir. El sultà va estar molt content, però l'alegria solo le va durar una estona. Els gats estaven tan bé que no volien fugir. La batalla de Nico. Consellers, feu fora d'ací tota esta colla de gats. Mami, ¿esta es la nueva? Els consellers desesperats es van passar tot el dia i tota la nit. Pensa que pensaràs fins que van trobar la solució. Què podem fer traure tots estos gats? Ja ho sé, omplirem el palau de gossos. Dit i fet, van portar tants gossos que els gats quan els van ¿Pero qué ha pasado con tantos? Van portar tants gossos que els gats quan els van veure van fugir cap a la Conxita. La película de Dálmatas 1 y la 2. Este palau es gran. Un coche. Yo digo si has visto la tortuga 2. ¿Ya? Sí, yo. Jugaremos de peli. Yo no. Yo sé la que un coche sí lo tragó. El sultà va estar molt content, però l'alegria solo le va durar una estona. Els gossos estaven tan bé que no volien fugir. Consellers, feu fora d'ací tota esta colla de gossos. Els consellers desesperats es van passar tot el dia i tota la nit. Pensa que pensaràs fins que van trobar la solució. Què podem fer igual con estos gossos? Ja ho sé, omplirem el palau de gossos. Dit i fet, van portar tants lleons
que els gossos quan ens van veure van fugir cap a la Conchinchina. Esos son leones, ¿sabes? En aquest palau podem vivir molt ample. Anem a espantar a tota la gent. Ai, quina por, quin seu està fent estos cabussos força que em faré pipí damunt. Els consellers desesperats es van passar tot el dia i tota la nit pensar que pensaràs fins que van trobar la solució. Y todo que sea llamo a mi madre. Dit i fet, van portar tants elefants que si uns quan els van veure van fugir cap a la Conchinchina. Visca, ya no tinc por. La tiraban al aire. Que vuelve, seguir al espacio. Que para pensar la capa. Capa, que una oloneta. Es un dao, estamos contentos, pero la alegría solo le va a durar una estona. Els estaven també que no volien fugir. Consellers, veu aquesta colla d'elefants. Els consellers desesperats es van passar tot el dia i tota la nit pensant que pensaràs fins que van trobar la solució. Què podem fer traure tots estos elefants? Ja ho sé, omplint en el palau. Jo treu 1080 minuts. Esto no es 1080. Mucho. Mi abuelo sabía una vegada y una altra vegada y una altra vegada sense acabar mai. Què podem fer per a fer fora els ratolins? Van vindre els gats. Per a fer fora els gats van vindre els gossos. Per a fer fora els gossos van vindre els lleons. Per a fer fora els lleons van vindre els elefants.